parlarem demà del diocesà, del Museu de Lleida, perquè avui el secretari general, perdó, el president de la de Unió Democràtica de Catalunya, el Josep Antoni Duran Lleida, ha estat a Saragossa, ha estat en uns actes que celebrava la Casa Catalana de Saragossa, i ha dit que per ell la solució del diocesà seria molt senzilla. Ha dit que els dos bisbes s'haurien de posar d'acord i que després siguessin els polítics els qui assumissin el que haguessin decidit els bisbes. Molt bé, doncs, si els sembla, parlem de les obres del diocesà. Aquí vam tindre el problema de que vam tindre un bisbe que no era d'aquí, que estava a Tortosa. Aquí va haver una baixada de pantalons del bisbe en aquell moment. Bueno, però l'única que ha hagut de tot el món. Però, tot això... amb argument fals de que havia de ser seguint els criteris administratius. És l'única. L'Opus té molts i arribarà a tot arreu. És un perill. Jo... No, tu, clar, tu pots dir que vulguis, vull dir... No, a veure, jo... Dejar que diràs el que et donarà la gana. No, però, home, lo de Barbastro, home, és que sembla estrany. Jo lo que pienso es que, como muy bien ha dicho Miquel, este es un tema de... No ha dicho nada. Perdona, sí que ha dicho. O sea, ya sé que tú cada dos portes te metes con él y que te falta la frase mítica de... Sembla mentida que sigues d'esquerra. No, que te he dit res. Però... Ja ho diu bé. Ho he dit bé. Ell l'ha dit molt bé. I a més que ve que parli el català, eh? I tant. A qui em pertenecen realment... Però sempre parlen en castellà. I fuera de toda duda... Si me dejáis seguir con la argumentación, en todo caso es a la Iglesia. Yo creo que aquí ha habido bastante mala baba por parte de todos. Se ha llegado a una situación enquistada que creo que no se debería haber producido jamás, y menos durante tantísimos años, porque os recuerdo que el museo se creó 2 años después de que se separaran las diócesis. Entonces, no se debería de haber llegado a esto. La solución del señor Duran y Lleida, hombre, que se pongan de acuerdo los obispos, eso es lo de para este viaje no hacían falta estas alforjas. Hombre, 7 años atrás esto, y ya hubiera estado bien, ¿no? D'això en dic treure un problema de sobre. Evidentment. Ara està enquistado i ara va costar sacar-se d'això de no hi ha. Què té que dir Saragossa, lo Duran Lleida? Ah, que no és el mateix que ell? Lo bé que està és a Madrid, que vol ser ministre d'exteriors, pobret. Ja el fotrem de ministre, ja el fotrem de ministre d'exteriors. Cap problema, ara et tocarà. Què em dius, que el senyor Duran Lleida no hizo lo mismo en Madrid que en Barcelona i no hizo lo mismo en Saragossa que aquí? No. Sobre l'Ardiocesà, jo me guio molt pel que diu... Doncs el meu tiet avi, no?, mossèn Tarragona, que és el que va induir una mica tot això, doncs perquè ell va... alguna part d'aquesta col·lecció la va portar a Lleida. Bé, sort que hi ha una llei de protecció de les obres, perquè si no, és l'últim que ens queda, la protecció, la catalogació com a obres d'aquesta col·lecció. Jo crec que l'interès que pugui tenir l'Opus Dei amb les obres és molt limitat. Joan Pol II, no? Totalment de l'Opus. No passa res, eh? Vull dir, ei, pot ser de l'Opus, pot ser de Convergència o de Ciutadans, eh? Vull dir, o d'Esquerra. O d'Esquerra, ja, això faltaria. Però el Ratzinger és de l'Opus, punto. Però jo no pondria la mano en el fuego, però vamos. Doctores tiene la Iglesia para esto. De todos modos, a mí el tema, sinceramente, que Ratzinger sea no del Opus, francamente, a mí me da igual. Sí, a mí también, a mí me da igual. Yo lo desconozco, la verdad, y como lo desconozco no voy a decir ni que sí ni que no, porque sería meter la pata. ¿Te portas a casa el coche? No. Sí, igual, vale, gracias. Te seguiré portando a casa en coche. Yo creo que el problema es que aquí todo esto se ha politizado en exceso, y es una cosa que debería de haberse dejado de politizar desde el primer momento, y no nos la vamos a quitar de encima, porque como tú muy bien dices, hay muchas sentencias, habrá recursos... Ahora se está pidiendo que las instituciones aporten muchísimo dinero para seguir con esos recursos y se va a seguir politizando y enquistando y enquistando. Y va a ser siempre un tema de enfrentamiento constante. Un jutge, davant d'un cas que li va alguna cosa, se pot inhibir, té el seu dret. I no ho ha fet. Cuidado, cuidado, que eso son palabras mayores. Que decir que la jueza se tenía que haber inhibido porque era Saragonesa y que algo le iba en ello... Hombre, la sentencia lo dice clara. I no va deixar... Perdón, Enric. I no va deixar... que presenta unes proves claríssimes que acreditaven que les obres eren d'aquí. Evident, és evident. Per això el poble... I molta gent dirà, bueno, a mi això de l'art, bueno, a mi el de sou, tal, vale. Si marxés aquest art de Lleida, el Museu de Lleida quedaria molt malmès, molt coix. Este museu se hizo exclusivamente para esto. És un punt d'atracció molt important per Lleida. Lleida no és una gran ciutat de museus, el necessita. Te voldria corregir, exclusivament no. Te recomano que el vagis a veure i veuràs que hi ha moltes més coses. No, sí, però... Hi ha moltes més coses. Me lo he visitado bastantes veces y me lo conozco de memoria. Y conozco a las personas que han estado en la creación de este museo. No cal que en parlem més, Àngel. Sé muy bien, Cristo. ¿Cómo ha ido el tema de este museo? Evidentemente había más cosas, pero se hizo
por lo que se hizo. Y eso tampoco hay que engañar, oye, que las cosas han de hablar claras, que tampoco pasa nada, pero yo a lo que vengo a referirme constantemente es ¿por qué hemos politizado tanto este tema? ¿Por qué nos hemos llegado a este enfrentamiento? ¿Valía la pena? ¿Vamos a salir ganando a alguien? Porque yo creo que tú no. A vegades no ens han de tirar tantes pedres a sobre, i vull dir, no som nosaltres. En cualquier caso, la victòria, sea de quien sea, serà pírrica. Pírrica. Todo el mundo saldrá perdiendo. Yo de eso estoy convencida. I doncs era amb honor, entre cometes, que avui venia l'imam de la mesquita, que hem sortit al carrer una vegada més per preguntar si la gent està bé d'acord o no amb la prohibició del burca. Com saben, també el vel integral ara s'ha prohibit fa pocs dies a França i torna a estar de plena actualitat. Bàsicament la gent que hem trobat, almenys aquesta gent, prefereixen que es prohibeixi, no? Vostès, molt ràpidament... Per uns motius un poc estranys. A mi me sorprèn que la gent l'únic que li importa és que no se li vea la cara a otra persona entrar en un sitio, quan no és un tema de que se te vea o no se te vea la cara, és un tema de drets humans. O sigui, tu no pots condenar una persona a ir debajo d'una lona. Ja està. O sea, es que es así de sencillo y no es un tema religioso porque en ninguna parte del Corán, es que antes hemos tenido aquí al imán y nos ha dicho una bonita frase de que el salafismo era el retorno al Islam verdadero, es decir, a lo que dice el Corán. El Corán no pone en ninguna parte que la mujer tenga que ir tapada de la cabeza a los pies sin enseñar ninguna parte de su cuerpo. No lo pone. E invito a que traiga aquí al Corán y que lo lea donde pone esa parte, ¿no es cierto? Entonces, si todo el señor Oro está de acuerdo con usted, ¿eh? Totalmente de acuerdo. Mira, cosa rara. Yo voy por el carrer Major, suposo, tapat amb la cara amb un passamuntanyes, es posible que algú me pari per dir, escolta, què fas? Si no és un dia de carnaval o és un dia així. Clar, però estaríem amb el que diu ella, que sí, clar, si aquest és l'argument. Ahir, per exemple, la Sala Vila d'Iniciativa Verds defensava que la gent, si volia anar amb burca, aquí amb aquesta taula, deia que no li semblava malament. I en el moment que s'identifiquessin, si els hi demanaven. No, tampoc. Jo no estic dient això, eh? No, jo estic posant un exemple d'una persona moderna, una persona intel·ligent com és ella. Homes no hi van tapats, és la dona, és un clar exemple de... Amb això estem d'acord, eh? És un sotmetiment. Ja per acabar, li llanço una pregunta molt ràpida a l'Àngel Ribes. Avui, alternativa de govern, confirmada candidatura de Montserrat Nebrera, competència de Ciutadans o no? Jo crec que no, de fet, ara ho estàvem comentant antes, no he tenido tiempo de ver exactamente toda la intervención de Montserrat Nebrera. Yo estuve con ella el lunes precisamente en otra mesa de debate y ella ni confirmó ni negó que se presentara o que no se presentara. Mira, o sea, nos dejó así un poco inalves. Hoy lo ha dicho, pero tampoco ha comentado ni cómo, ni con quién, ni si presenta listas completas, si no las presenta. Es decir, yo creo que no va a ser. La partida de los dos días no surtirá y los señores de Ciudadanos tampoco surtirán. ¿Tú crees? Nos vamos a pegar un hinchón de reír. Segur el día 28 de noviembre. Si prende la idea, hombre, usted es claro. A ver, aquí queda dicho. Si surtiu, tens un dinar pagat, un sopar pagat al Tòfol. Señores, queda dicho. I fa propaganda, eh? No, no tinc cap problema. És que som molt amic de l'Ismael, vull dir. A la part nova del Tòfol. No, no, a la part nova. Sí, bueno, és que ara és tot nou, ja. Canviat fins a la barra. Bueno, és testigo esta mesa i toda l'era. No, no, serà un gran plaer. I si no sortiu... El sopar, si no, un plaer. Que entri Ciutadans. Perdó, perdó, és que estem fora de temps. Sí, estem fora de temps. Senyors, que ens hem d'acomiadar. Bueno, senyors i senyora. Miguel Castellán, Ricoró, Àngel Ribes, Tito Tarragona, moltes gràcies per venir. I fins una altra, a veure si estirem una mica més el temps. És que amb l'Enric se fa molt curt. L'imant, és que l'imant... A tots vostès, fins demà. S'ha fotut el temps l'imant.